Els dos garrotxins que es presentaven a les primàries de Junts per Girona han aconseguit situar-se en un dels primers quatre llocs de la llista. Concretament, l'empresari agroalimentari de la Vall d'en Bas, Salvador Vergés, que es presentava en unes primàries de partit per primera vegada, ha guanyat el tercer lloc amb 170 dels vots emesos aquest cap de setmana, el 30,52% dels afiliats i simpatitzants cridats a votar. Per la seva banda, el diputat i actor Francesc Ten, resident a Tortellà, va ser el quart gironí més votat amb el 22,62% del cens, amb 126 vots. Els garrotxins van ser dos dels quatre candidats més votats dels 21 que es presentaven a les primàries, per darrere de la portaveu de Junts per Catalunya al Parlament, Gemma Geis, que encapçalarà la llista a la demarcació amb 350 vots, i la diputada i alcaldessa de Girona, Marta Madrenas, amb 343 vots. Els garrotxins han deixat fora dels primers llocs a alts càrrecs de Junts per Catalunya, com Ferran Roquer o Albert Ballesta, i a diputats com l'alcalde de Ripoll, Jordi Monell. Més de 550 militants de Junts han votat en aquestes primàries i podien elegir fins a tres candidats. L'ordre de la llista de Junts per Girona es pot veure alterat per la paritat o una alternança de sexes en cremallera.